Bé, avui tornem a estar aquí a la platja de Sant Feliu de Guíxols i aquí a Can Rius per celebrar un pas més cap a la solució definitiva, no? Perquè aquesta paret que tenim aquí al darrere doncs ja desaparegui i aquest pas privatitzat es converteixi en el que no havia d'haver desaparegut mai, que és un pas públic. El Parlament de Catalunya, per unanimitat, a instàncies del grup parlamentari d'Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, doncs ha aconseguit doncs, que tot el Parlament insti el Govern de la Generalitat que durant aquest mes de maig ja es resolgui l'expedient que hi ha, el recurs d'alçada que hi ha en aquests moments en mans del conseller de Política Territorial, de Territori i Sostenibilitat, i que abans del mes de juny o durant el mes de juny ja aquesta paret definitivament es caigui i es pugui convertir en un pas públic. Un encara dels pocs, si no l'únic espai privatitzat que existia a la nostra costa, a les nostres platges, doncs desapareixerà definitivament a instàncies del nostre grup parlamentari i a instàncies també del nostre grup municipal, que ha fet un treball excel·lent aquí a Sant Feliu de Guíxols.